Hola, molt bona vesprada. Este bon dia més amb tots vostès. Els saludem, ja saben, és habitual que saludem des de l'hotel RH Bairen, així, en la platja de Gandia. Mai ens cansem de dir que és un dels millors hotels que tenim així en la contorna i poden vindre a passar, per què no, una cap de setmana meravellós. Però nosaltres, com sempre diem, venim així a treballar. Els faig una proposta. S'imaginen vostès tindre a casa una biblioteca privada particular amb més de 15.000 volums. S'imaginen que entre els exemplars eixos hi ha correspondència amb escriptors i escriptores reconeguts de l'època, o també s'imaginen que en aquesta biblioteca seua, privada, hi ha primeres edicions de Lorca, primeres edicions del Cantar de Mio Cid. Doncs no s'ho hauríem d'imaginar, perquè aquesta biblioteca existeix. És la biblioteca privada del poeta d'Oliva, Francisco Brines. Anem a parlar de la Fundació Francisco Brines. Doncs entrem ja en matèria, ja sabem, anem a parlar de la Fundació Francisco Brines, que és un dels poetes valencians més reconeguts de la nostra història, podem dir, i forma part de la coneguda com a generació dels 50. Parlem de la seva figura, parlem de la seva obra a motiu de la creació de la fundació que du el seu nom, Fundació Francisco Brines, que implica moltes persones i diverses entitats amb un objectiu molt clar. De tot això parlem amb els convidats que ens acompanyen i que ja els presente. Com a secretària de la Fundació Francisco Brines, amb nosaltres Rosa Mascarell. Rosa, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, secretària de la Fundació Francisco Brines i amiga també d'aquesta casa. Exacte. Moltes gràcies. Gràcies. Per acompanyar-nos i ha vingut acompanyada per un dels membres de la Fundació Francisco Brines, Joan Millet. Joan, molt bona vesprada. Bueno, suposo que, perquè estem parlant d'una Fundació Francisco Brines que està calenteta, acaba de sortir del forn com aquell que diu, jo crec, ja vam parlar en aquesta casa, però a través de la ràdio, en l'Hoy por Hoy Gandia, amb la directora de la Fundació, Àngels Gregori, que es mostrava la seva satisfacció. I jo suposo que veure realitat aquesta fundació, vull que comenteu els dos, Joan i Rosa, és una satisfacció plena com a amics, admiradors de Francisco Brines, un somni fer realitat que compartiu? Sí, sí, per supost. La veritat és que ha costat una miqueta. Bueno, encara estem començant, encara n'hi ha moltes coses que hem de treballar, però la veritat és que sol és per l'alegria de poder fer realitat aquest somni de Francisco Brines, que ja portava anys pensant, bueno, això ho sap millor Joan Millet, que és... Sí, portava aproximadament uns 10 anys i d'abans, però fa 7 o 8 que realment ell tenia l'interès i la il·lusió de poder convertir aquest lloc inspirador, perquè ahir ha escrit part de la seva obra, convertir l'ELCA en el lloc de la Fundació. Sí. El que passa és que era complicat el fer-ho. I l'últim any que ha sigut, doncs un poc gràcies a Rosa, que ens va dir que no era tan complicat, doncs començarem a... Se ho havia fet. Sí, no, l'experiència no, que... en la Fundació Maria Zambrano, pensa bueno, que ens aprofiten molt. Ja. I entonces, a partir de d'aquesta documentació que ella ja controlava un poc, doncs es començarem en els papers i es començarem a veure que podria fer-se una fundació. El que passa és que, clar, amb l'ajuda i amb el desinterès de Brines en donar-nos tot el que faci falta per a aquesta fundació siga algo, pues, com el seu fill, algo important per a la cultura pròxima de la Safor i per el món poètic, pues, no a soles del país, sinó de Latinoamèrica, perquè ella escriu a castellà, sinó per el món de llengua castellana i el món de llengua valenciana o catalana, perquè ell va instituir dos premis. Per a ell les dues llengües són importants i amades, estimades. S'ha anomenat l'ELCA, anem a parlar d'aquesta seu que és la casa on viu Francisco Brines, en parlarem també d'aquesta qüestió. Volies comentar... Sí, jo volia comentar algunes coses de les que ha dit Joan. Una,
això de que fa molts anys, pareix que fa molts anys que Brines volia instituir esta fundació, perquè pues, tenia aquesta preocupació. Ell sabia, sap, el valor que té el tresor que té en Elca en quant a la seva biblioteca, sobretot la biblioteca, que és una biblioteca, ja ho has dit, més de 15.000 volums, excepcional. De fet, és una biblioteca especialitzada en literatura i poesia, i no n'hi ha cap altra comparable així en la Comunitat Valenciana que la de Sant Miquel dels Reis, per exemple, en aquest sentit. Aleshores, ell sabia, no?, des de temps que això volia d'alguna manera revertir-ho a Oliva primer i també a la Safor i, bueno, i a tot el món, però la seu serà Oliva, l'Elca. Aleshores, ell sabia que això, aquest patrimoni, d'alguna forma volia donar-lo, volia que fos compartir-lo. Sí. És que donar-lo, compartir-lo. I aleshores la fundació era l'única eixida. Va sorgir un poc, com ha dit molt bé Millet, va ser un sopar en la Poefesta, crec. Un sopar en la Poefesta, dient... Tu... No mira que dona de sí la Poefesta, eh? Sí, va ser Poefesta. Jo no me vaig enterar hasta després. Hemos conocido a una mujer que... Es que, el sopar... que sabe de esto de fundaciones. Que ha estado con María Zambrano y tal. Pues que vinga y viene en ella. Sí. I va vindre un dia i vam dinar. I ho va fer fàcil. No, va ser molt fàcil, eh? No fàcil no era. El que passa és que ella és molt treballadora i Àngels és una gran gestora. Les dos molt buigudes i estimades per Brines, perquè Àngels enguany farà 15 anys que organitza el Poefesta i ha convertit Oliva en un referent de la poesia. Sí. Per això, per a Brines és d'una satisfacció que el seu poble siga tan ric poèticament, no en aquest certamen que es fa anual, sinó perquè n'hi ha molts poetes, i això a ell li sorprèn i l'omple de satisfacció. És algo que ell compartix, encara que estiga en l'Elca, però ell sap que en Oliva la poesia és algo no normal, habitual. Sí, estimat i reconegut. No saben lo que és, però l'habitual i estimada és molt estimada. L'anècdota que conta sempre ell, que diu, ara en Oliva, des que està a la Poefesta, si un xiquet diu, jo vull ser poeta de major, els pares, per lo menos, ja no li peguen un calbot. Ja ho veuen la possibilitat com una possibilitat factible. Que ja és una dedicació decent, ja, i que pot ser reconeguda. Exacte. Clar, està aquesta referència, la importància, per això també, si no passa res, perquè està parlant de la Poefesta, que està ahí al caure, el pròxim mes d'abril estarà ahí una nova edició important, aquesta edició. I ja per entendre Àngels Gregori, també comentava que sempre està present la figura de Brines en aquesta Poefesta, que si no passa res, ahí estaran també les càmeres, l'equip de Telesafor, per a compartir eixa festa al voltant de la poesia, com és la Poefesta en la localitat d'Oliva. Comentàvem de la fundació, que acaba de nàixer, acaba d'arrencar. De fet, fa menys de 2 setmanes, es va reunir el patronat, va donar la primera passa en aquesta reunió del patronat de la Fundació Francisco Brines en Oliva mateix. I allà es va marcar, diguem, la fulla de ruta, no?, dels primers passos a seguir per la Fundació. Que es va parlar ja de la creació de la convocatòria de 2 concursos literaris. Sí. Comenteu-me. Sí, la veritat és que la primera reunió era per a constituir la Fundació. I, bueno, decidir els càrrecs, que Àngel serà la directora, jo ser secretària, i també un poc començar a veure quina era la fulla de ruta de la Fundació. És començar a ja establir un calendari de reunions, perquè volem que és una fundació privada, però volem que les institucions reconeguen el tresor que és Elca i que aporten també la seva ajuda a aquesta fundació, perquè al final serà de tots els ciutadans les institucions tenen que implicar-se. Bueno, estan implicades perquè formen part de la fundació, tant l'Ajuntament d'Oliva forma part de la Fundació, qui siga alcalde o alcaldessa d'Oliva sempre serà un membre del patronat, i també el president o presidenta de la Generalitat, en aquest moment president, Ximo Puig, però qui siga president de la Generalitat o presidenta serà també membre del patronat. O sigui, volien que estiguin des del primer moment les institucions presents també en la Fundació, perquè és una forma també de que n'hi hagi una solidesa i una continuïtat. Sí, una garantia de continuïtat. Una garantia, exacte.
I és important, això s'aconseguís a través de, pel fet de ser fundació, la forma de constituir-se ja, que se mantenga, ja es pot obligar, per exemple, a un ajuntament a formar-ne part, o depèn de la voluntat de l'ajuntament? Bueno, en principi vam pensar en Oliva, clar, perquè Brines és d'Oliva i l'Elca està en Oliva. Si se va, i pressupost de l'Ajuntament de seguida, Daniel González, que serà l'alcalde, en seguida va obrir pressupost de l'Ajuntament que estarà ahí. Clar. De totes maneres, això no lleva que altres ajuntaments puguin col·laborar, altres ajuntaments i altres institucions, empreses, persones, qualsevol persona que tinga interès, vol participar. De fet, volem obrir la figura d'amic de la Fundació, també per a que qualsevol persona pugui participar i ser partícip d'esta fundació. Perquè realment la fundació comença sense diners, o sigui, comença simplement en el patrimoni de Brines i esta fundació mereix també pues, que tinga, o sigui, que tinga una ajuda per a continuar endavant. Sí. i que, com has dit, que tinga una continuïtat. Aleshores, es necessita l'ajuda i que els ajuntaments de la comarca veguen la importància de tenir una fundació com esta, que és a nivell internacional, o sigui, la importància que té a nivell internacional esta biblioteca, per exemple, i l'espai de l'ELCA, perquè una de les coses també és preservar l'ELCA. El lloc és un lloc paradisiac, l'edifici és un edifici com a mínim del 18, en interès, i ell ha recreat dins d'aquest edifici, que era la casa dels pares, pues, el seu món. I entonces el seu món és els llibres i una col·lecció d'art important, no pretensiosa, però sí important en quant a la participació de la majoria d'artistes del segle XX espanyols. Clar, és que no es tracta de pretensió, es tracta de realitat. És la, que hi ha. La comarca tampoc té massa, la Conca de Safort tampoc té massa patrimoni visitable. Allò avui no és visitable mentre ell visga, necessita de la tranquil·litat del seu espai. Tampoc podien fer-ho ara visitable perquè, pues, perquè hi ha que inventariar les obres d'art, veure les condicions en què estan, si s'ha de restaurar alguna cosa, igual que la biblioteca, tot això en el temps serà el que formarà part del treball de la Fundació. De mobiliari que la fundació té que mantindre. Llavors, els ajuntaments, suponc que de la comarca, que són els que més poden disfrutar d'això, perquè està obert a tot el món. Mm. És una fundació de la Comunitat Valenciana, però, com dia ella, pues d'interès internacional, perquè Brines, pues, la Universitat de Texas té una catedràtica que porta el Departament de Filologia Hispànica i que ve quasi tots els anys a visitar-lo i que perfectament és transcendent a fora, no és això, és un autor. Entonces, és que podem disfrutar-lo de més prop, pensa que deuen de col·laborar. Demanem la col·laboració a ajuntaments, empresaris, del que faça. Clar, tota col·laboració és benvinguda. Sí. Clar. Tota és benvinguda. Perquè es comencem en molt poc i en molt poques pretensions, perquè ell tampoc vol convertir la fundació en algo... Sí, en principi, pràcticament... Ell vol uns premis, una revista que se dirà ELCA, i aquesta revista, el més segur és que es comencem fent online. I els premis, ell no ha tingut ningú inconvenient en fer-ne un en castellà i un en català, sempre ha pensat en les dues llengües perquè sap que avui en dia la poesia en català és una poesia rica en autors i rica en qualitat. Sí, n'hi haurà un concurs en castellà, pues ja castellà, que serà, portarà el seu nom, no? Francisco Brines, i el de valencià, el nom de sa casa, l'Elca. I els dos de la mateixa quantitat, o sigui, la mateixa dotació econòmica. Claro, de dotació econòmica major que l'altre. I la publicació dels premis, la idea seria que tinguin una dotació, per supost la mateixa, que es publicaren també en l'editorial valenciana, i bueno, en principi... Però jo no sé si serà dels pocs certàmens literaris en poesia castellà que tinga la mateixa dotació econòmica. Sí? Serà dels pocs, no? Perquè no és habitual. És que ell és una persona d'una tolerància i d'una comprensió i generositat que ell no pot discriminar una llengua i més la llengua de materna. Perquè ell escriu en castellà perquè pertenece a una època que... que lo difícil és que s'escrigui en valencià. Però sí que el parla també. Però ell parla en valencià també. Ell parla en valencià,
Ja tirant un poc per la part personal, com va estar el contacte en Francisco Brines? Per part de Guajoan, per exemple? Jo, en l'última exposició, perquè jo soc un artista que no dona feina i fa exposicions cada 10 anys o 12, l'última exposició jo vaig incloure un parell de poemes d'ell que es van traduir al valencià, imagina't. Vaig anar a demanar-li-los. No va tindre ningú problema en dir que he triat aquests dos poemes per a l'exposició pròxima. Però voldrien traduir-los al català. No va tindre cap problema. Roser Sastre es va traduir. I des d'entonces, farà 12 o 13 anys, és que Brines és una persona molt accessible. Sí, bueno, però a més tu tens una amistat en ell molt personal. Sí, però anar fent-se així, m'entens el que vull dir-te? Sí, la veritat és que és... De passar, sempre ha tingut la porta oberta, no? Sí. Que no ha sigut... No és una persona difícil. Tens peus a terra. Sí, totalment. I molts en terra. Totalment. Rosa, en el teu cas? I jo, perquè me va pillar una poe festa i va dir, Maria Zambrano Fundación... Tu sabries això? Dic, bueno, és qüestió de descomençar el que és el procés, buscar quin papeleo hi ha que fer, i entonces ella me va captar. I bueno, la veritat és que és encantador, és un gust parlar amb ell, la veritat és que mos fem unes xerrades, n'hi ha persones que ell ha conegut, que jo també he conegut, jo què sé, a vegades mos posem a parlar, jo què sé, de Valente, o de Maria Zambrano, per supost, o d'Alexandre, o inclús d'Alfons Roig, que també ell va conèixer, i... Bueno, la veritat és que és un gust parlar amb ell. Sí, la veritat és que és conèixer-lo i el deixes dur. Sí, exacte. Ell té actualment 87 anys i diem per això que estarà més que pagat en veure què s'ha fet realitat. Ese somni que ell tenia, fer la fundació amb el seu nom, en un objectiu molt clar, que era el que acabes de dir abans, Joan, que era compartir ese fons que té en l'ELCA, perquè estem parlant d'un continent de qualitat, però un contingut encara de més qualitat. Compartir això i també s'aconseguís que el nom de Francisco Brines, si ja tenia base per a quedar de per vida, ara encara més. Donar-li el nom a la Fundació. Però ell no. En el fons, això a ell... No, però això ho ha dit jo que a més, perquè no era el seu objectiu. Sí, exacte, quasi no volia dir que estigui el seu nom. Clar, a més, perquè ell... És una de les coses que vol compartir realment, com és un amant de la poesia. I, clar, ell va fer dret, realment, per abogat. Però, clar, ell el que volia ser era poeta. I, entonces, l'any 60 va guanyar el Premi Adonais. I, clar, ell està tan agraït d'haver guanyat aquest premi, perquè gràcies a aquest premi ell va poder ser poeta. Era poeta, m'entens? Però que cregueren en ells, també en casa i en tal. Entonces, ell vol tornar a aquest... Se veu obligat a altres que volen ser poetes que tinguin la possibilitat d'això d'existir. Per això, sobretot, la Fundació Espremits, que tal vegada potser se podia haver fet simplement Espremits i ja està, no? Sí. Però ell vol també... Però ell també vol compartir aquest espai creatiu que ha sigut l'ELCA i que l'ha convertit ell en un... És una espècie de museu, és la casa particular... És el seu món, i ell el que diu és que la poesia li va donar la vida, ell ho diu sempre, que la poesia li va donar la vida perquè li va obrir, o sigui, una persona que anava per abogat i li va obrir, li va fer viure, segons ell, i diu que això, com ha dit molt bé Joan, vol que la gent ho pugui experimentar, però també vol que, igual que ell inspira a Telca, li pugui inspirar a altres poetes, que puguen també hi haure gent que vulgui estudiar el que és la poesia i la literatura i que allí té un fons, que pot ser inspirador per als creadors, però que també pot ser un referent per als estudiosos. I perquè, clar, és el que havies comentat abans, el fons no només són llibres, també és correspondència, també són manuscrits, i és un fons ric també per a l'estudi de la poesia i la literatura. Clar, està tan agraït al món de la poesia que vol... Sí, que vol donar-ho. Sí, compartir-ho.
parlant d'aquest fons, perquè comentàvem, de fet, més de 15.000, jo en anteriors ocasions ha dit 13.000 o més de... No, parlem de més de 15.000 volums que hi ha en aquesta bibliografia particular, privada, de Francisco Brines, que suposo que heu estat per allí, no? Entre llibres. Parlava jo abans de correspondència amb autors coetanis, autores, manuscrits, però estem parlant també de primeres edicions de Lorca, del cantant del Miocid, és a dir, és que no estem parlant de... No sé si heu tingut en mans algunes d'aquestes primeres edicions o això ja està més complicat. No, sí, té una part especial que la té ben cuidada, en cristal, tancat unes vitrines especials en què té guardades estos. Jo he vist alguno que estan manuscrits, ell per exemple té llibres d'anotacions d'un molt curiós que era d'algun que seria historiador, però del segle XVII o XVIII, en els seus llibres de notes apuntant-se dibuixets d'esglésies, i bueno, té llibres que són realment una joia de veure. O per exemple, jo quan estava treballant en lo d'Alfons Roig, i per exemple ell tenia la col·lecció completa d'Hora d'Espanya que jo estava buscant en aquest moment, i ell diu: ui, vine així, que jo la tinc tota, a més la original. I dic, bueno, pues ja no cal que busque més. Vull dir que té edicions completes de revistes molt importants de poesia, les té completes, coses que no trobes en altres. Bueno, Hora d'Espanya, el millor facsímil sí que n'hi ha, es va fer facsímil, però el que té l'original, per dir algo, no? La veritat és que és un tresor per descobrir. Sí. Que l'ha fet ell. Exacte. En els seus diners. O sea, ella compra... Jo... En el seu diners i en el seu interès també. Jo anava a tirar per ahí. Com són molts anys. Però com acaba tot això en les seues mans? Hi ha molta gent un dia que té biblioteques regalades. Perquè els llibres venen d'on vulguis perquè se regalen. I compren alguna cosa. Però Brines ha comprat moltíssim, perquè jo sí tenia ell al Mercadillo, a Vinara de Nia o a Ambuigueres, llibreria i 200, 300 llibres de vell, llibres de nou, comprar-los. I en Anglaterra, quan estava en Oxford. Però comprar llibres de poetes, que bueno, jo no te puc donar raó perquè no els conec, americans, suïssos, belgues... Intenta tindre tots els poetes que puga conèixer, tindre algo. És important la biblioteca per això, perquè és que és molt temàtica. De poesia, jo no sé si hi haurà alguna biblioteca que tinga més obra que la d'ell. És molt completa. I clar, i ara el que comentàveu al principi, hi ha que inventariar tot això. Sí. Sabeu el treball que teniu per davant. Sí, sí. La veritat és que una de les coses que estem també en negociacions, tant en la Universitat Politècnica com en la Generalitat, Direcció General de Llibre i Biblioteques, per veure com es pot reconèixer aquesta biblioteca com a biblioteca especialitzada i que entrarà dins del que és la protecció de la Generalitat en qüestió de biblioteques per a poder començar, perquè clar, la nostra responsabilitat també com a patronat és inventariar, però també preservar, que això tot estigui en condicions. I de moment és la biblioteca de Brines i ell s'ho té que disfrutar i és la casa que ell viu, però algun dia aquest patrimoni passarà a poder ser consultable i ha d'estar en bones condicions. Sabem que també tenim ahí una gran responsabilitat. Una gran responsabilitat. Bueno, jo volia destacar, és que la veritat és que és un home, un poeta molt reconegut, de fet ja parlem d'ell com a l'il·lustre poeta d'Oliva, Francisco Brines, però simplement, fins i tot, que en l'any 2001 va ser nomenat membre de la Real Acadèmia Espanyola per a ocupar el sillón X vacant després de la mort d'Antonio Buero Vallejo. Va prendre possessió d'aquest silló X el 21 de maig de 2006. D'una llarguíssima obra poètica, reconeguda obra poètica. Per tant, jo no sé, després si n'hi han marcades altres, heu dit que reunions n'hi haurà moltes més per part del patronat. A veure, obligatòries n'hi han dues reunions a l'any. Hi ha dues reunions que són obligatòries, és el que marca també
el patronat de, bueno, lo que marca la llei, no? Sí. Però s'entenen que fer més i més al principi, perquè clar, estem començant, hi ha moltes coses que estan en l'aire i molts convenis que volem realitzar, aleshores tindrem més reunions. Enguany a lo millor ne tenim 3 o 4, segurament, per a poder ja rodar d'una forma pues, fàcil, no? Anem a dir-ho. Més còmoda. Més còmoda, sí, al principi hi ha moltes coses que... Sí. Bueno, la veritat és que això no fa més que començar. Sí. La sort és que el que costa és... La qüestió és donar el primer pas. Exacte. Després ja la cosa ja va en major o menor ritme, però ja està en marxa. La Fundació Francisco Brines ja és una realitat gràcies a gent com vosaltres que esteu implicats en el llegat de Francisco Brines, de la seva obra, que estigui present i ens acompanyi a totes i a tots. Hem de posar el punt final. Dir que és un plaer aquesta conversa per el tema del qual estem parlant, perquè dir, com a veí d'Oliva que sóc, és una satisfacció en veure que Francisco Brines, el poeta d'Oliva, pues ja té fundació i gent que creu en ell, que l'estima a ella la seva obra. I que treballa. Més que vosaltres. I molts més, afortunadament, no? Sí. Afortunadament. Bueno, ahí està tot. Va ser el paraules de la direcció d'Àngels Gregori. Moltes gràcies per estar ací, Joan i Rosa, i fins una pròxima. Gràcies a vosaltres. Adéu. Posem el punt final. Altes de Magazine a Telesafor, ja sabent que continuarà. En tornarem a parlar de ben segur de la Fundació Francisco Brines, perquè això no fem més que començar. Era la nostra proposta d'avui. Desitjar-los que fins al pròxim magazine de Telesafor ho passen bé i que no es fallin.